Diada especial per una situació excepcional. Avui Molins de Rei s'ha llevat amb menys estelades del que és habitual veure als balcons un 11 de setembre. I és que en aquests dies de pandèmia les celebracions es viuen amb restriccions. Tot i això, l'Ajuntament, amb un format diferent, però ha decidit mantenir la tradicional ofrena a càrrec de les entitats. Està bé, però et quedes doncs, amb un cert punt de tristor, perquè evidentment l'ambient no és el mateix, no el pots compartir amb la resta de persones, en el cas de Molins de Rei, doncs amb la resta de persones que segurament haurien vingut a un acte d'aquest tipus. Tot queda com molt lluny, com molt separat, amb molta distància. No amb fredor, perquè doncs, veus la il·lusió en les cares de les persones, però, evidentment, doncs, amb molt poc lluïment. Potser doncs, li hagués afegit una mica d'ambient festiu, malgrat que potser hagués significat que s'hi hagués acostat més gent, però bé, amb mascaretes i una mica separada, doncs, bueno, de fet, també ho fem això habitualment quan anem pel carrer. Vull dir, la Diada de Catalunya no es pot treure sense... no hi ha cap motiu per poder treure. Per tant, mantenint les distàncies de seguretat i les normatives que ens imposen des del Departament de Salut i del Procicat, doncs és evident que hem de tenir aquest exemple de responsabilitat que tots tenim i complir amb allò que se'ns ve manat. Però crec que dintre de les nostres dificultats ho estem salvant amb prou dignitat, un acte que en definitiva el que hauríem des de l'Ajuntament era que es pogués dur a terme i que sempre vam tenir clar que ho havíem de fer de la manera que fos possible. Nosaltres defugim de la suspensió de facto de tots els actes, mirem d'evitar aquesta línia, de la mateixa manera que evitem fer les coses com si no estigués passant res, perquè estan passant coses. Per tant, mirem i analitzant acte per acte, sigui la Festa Major que ara presentarem la setmana que ve, o sigui la Diada Nacional de Catalunya, de mantenir-les adaptades. Ha funcionat bé, el tema és si és el desitjat o no, i jo crec que en això és un sentiment comú i compartit, que a tots ens agradaria estar en les situacions prèvies i que tots haguéssim pogut fer i celebrar la Diada com acostumàvem, no? Tots a les 12, tots junts, fent aquesta suma i aquesta unió d'entitats en un mateix moment, no? Però bé, són moltes les coses, la vida que estem adaptant a les noves circumstàncies, en tots els àmbits, en tots, de l'administració pública, de les empreses, de les activitats culturals, esportives, del món educatiu i també, malauradament, en festivitats com la Diada Nacional de Catalunya, un acte reivindicatiu, un acte de país que també s'ha d'adaptar a aquestes noves circumstàncies. El format, doncs, s'ha adaptat a la nova situació i s'ha fet una ofrena esglaonada des de les 10 del matí fins a les 12 del migdia per part d'una trentena d'entitats molinenques, on cadascuna amb cita prèvia ha disposat de 4 minuts per dipositar les seves flors. Pel que fa a la participació, s'ha mantingut al mateix nivell d'altres anys. Enguany, l'Assemblea Nacional Catalana també s'ha hagut d'adaptar a les noves circumstàncies, renunciant a convocar una única manifestació multitudinària. Tot i això, s'han convocat concentracions davant de diversos edificis de l'administració estatal espanyola d'arreu del territori per a seguir reclamant el futur d'una Catalunya independent. Pel que fa als partits independentistes molinencs, alguns han decidit adherir-s'hi i d'altres no. Aquesta tarda tenim la convocatòria des de l'Esquerra Independentista, des de la CUP Nacional hem fet la convocatòria general d'anar a Barcelona, a les 7, al passeig Lluís Companys, i sí que hi anirem. Nosaltres, com a Junts per Molins, no participarem dels actes de Barcelona, doncs sí que ho fem més a nivell local, a nivell molinenc, i aquí és on ens quedarem. Farem una concentració a Cornellà, perquè tot i la situació de pandèmia, farem una concentració perquè hem establert tots els mecanismes de seguretat que ens ha indicat la Generalitat, i perquè creiem que els drets es defensen exercint-los, i per tant el dret de manifestació és un dret bàsic per continuar reclamant el nostre objectiu. Per finalitzar l'acte s'ha fet una ofrena floral a càrrec de l'alcalde i els portaveus municipals i s'ha cantat, com ja és tradicional, l'himne dels Segadors.